Els objectius de desenvolupament sostenible són uns objectius globals que pretenen posar fi a la pobresa, cuidar del planeta, implantar la igualtat de gènere i lluitar contra la violència de gènere, assegurar el principi de no repetició, una educació de qualitat i millorar la vida de les persones. L'objectiu és que per a l'any 2030 s'haurà acabat amb les males condicions existents en el planeta, gràcies a l'aplicació dels 17 ODS. Hola, soc Lola Angelina Boile, curse primer de batxillerat a l'IES de Teulada i soc una de les autores del nostre projecte que vol recuperar la memòria dels deportats de la Marina Alta a Mauthausen-Gusen. Hola, soc Daniela Montoya Toro, una de les 3 autores d'aquest treball que el que pretén és averiguar quins llocs de memòria hi ha en la Marina Alta i els records que guarden els familiars dels deportats. Hola, soc Martí Bertomeu Rodríguez, estic cursant primer de batxillerat, Història del món contemporani en l'IES Teulada i sóc un dels autors d'aquest treball anomenat Una història incòmoda, part 2. Nosaltres ens enfoquem en els ODS número 4, 5, 10, 16 i 17 per a elaborar el nostre treball d'investigació, basat en la deportació dels ciutadans valencians de la Marina Alta, és a dir, la deshumanització i pèrdua de la identitat dels valencians deportats als camps de concentració nazis, especialment a Mauthausen i Gusen. L'Europa democràtica i plural no sap resoldre amb justícia i equitat els reptes plantejats, tampoc les institucions i organitzacions polítiques espanyoles. Realitzant el nostre projecte ens hem trobat amb dificultats per portar-lo endavant, ja que hi ha gent que està en contra de destapar els horrors del passat. No obstant això, hem pogut tirar endavant perquè ningú ens impedirà que comuniquem el missatge tan important del nostre documental. De cap manera podem oblidar el passat, per tal de no tornar a viure aquella barbàrie. La memòria de les vençudes i vençuts és innegociable i no pot caure en l'oblit. El 10 de desembre de 1948, l'Assemblea General de l'ONU va aprovar la Declaració Universal de Drets Humans. A partir d'aquell moment tot canviaria. S'instaurarien els 30 drets humans per previndre que tornaren a tindre lloc les catàstrofes del passat, com van ser les 2 guerres mundials i també la Guerra d'Espanya, és a dir, en conjunt l'anomenada Guerra Civil Europea, del 1914 al 1945. La manca de drets humans fins al 1948 va provocar actes de barbàrie portant l'ésser humà a la tortura, misèria, pèrdua de dignitat, manca de llibertat d'expressió, etc. Gràcies al reconeixement d'aquests drets, mai es tornaran a cometre els delictes contra la humanitat que van tindre lloc durant la Segona Guerra Mundial, com ara els assassinats i les tortures a les quals van ser sotmeses les víctimes. Tots tenim els mateixos drets, sense importar la raça, religió, el sexe o la ideologia de la persona. Hi ha víctimes per tota la Marina Alta: Pego, Xàbia, Dénia, Calp, Pedreguer, Beniarbeig, Benimell, Castell de Castells, Benimaurell. Fent aquest documental hem estat redimint el nostre passat, donant a conèixer a persones que van ser víctimes de les barbàries passades. Hem alliberat del silenci i del menyspreu aquestes persones que la història va oblidar, però per a nosaltres estan més vives que mai. Estem tancant una ferida que s'hauria d'haver tancat fa molt de temps, una ferida que enterboleix el record de les víctimes del passat.